Com cada divendres, us destaquem alguns dels esdeveniments culturals que es faran els pròxims dies a la nostra vila. El BRAM 2022 ha posat a la venda els abonaments i les entrades individuals per a la inauguració. A l'auditori es faran tres projeccions cinematogràfiques, dues de cinema familiar en català i una del cicle Gaudí. I el rei Toltes Papallongues es prepara per celebrar el carnaval a la nostra vila. Gaudim de la cultura!